Moltes vegades, quan parlem de natura, sempre tinc que donar algunes males notícies, com per exemple que s'ha produït un incendi, sobretot ara cara a l'estiu, no? Que afecta pues, alguns paratges que, evidentment, tenim molta estima, com per exemple pues, el paratge del Saler, no? Que de vegades hi ha algun tocar de l'ala que si li ocorre pues, botar-li foc. No? La veritat és que són situacions lamentables. I tenim patxes també preciosos al Cira, com per exemple la Murta i la Casella. Per què és? Per què estic fet aquesta introducció? Perquè també tenim bones noves, tenim molt bones notícies, i és que en aquest cas parlem de la Fundació Fundem, que és una entitat privada sense ànim de lucre, ja creada en 1996 i que es dedica a la conservació de la fauna i la flora. Atenció, perquè ens ha, precisament ens han traslladat una bona notícia, i és que han adquirit un nou terreny, en aquest cas per la zona de la Casella, precisament per a protegir-lo. En aquest cas es tracta d'una parcel·la, atenció, de 12.757 metres quadrats, ubicada, com hem dit, al paratge natural de la Casella, ja saben, la Murta, sí, al Cira. Per què dic això? Perquè anem a esbrinar també en què consisteix aquesta protecció d'aquest paratge. I ahí entra, important, ahí entra Interpreta Natura, que és una entitat també que realitza projectes de desenvolupament territorial en espais naturals protegits. Per cert, anem a enllaçar amb el seu director, José Alemany. Què tal? Benvingut. Hola, moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies per estar així en directe. I volia, primer que res, comentar-te, bueno, com naix, no? Interpreta Natura, a què es dediqueu exactament? Bé, Interpreta Natura som una entitat sense ànim de lucre que ens dediquem a la conservació del patrimoni natural i cultural. Uh-huh. És a dir, totes les activitats que realitzem tenen aquesta missió, no? Aleshores treballem en el patrimoni històric, cultural i natural a través de tècniques d'interpretació del patrimoni. Uh-huh. Molt bé. I per cert, Fundem, Interpreta Natura, no? Ja sou un tàmbit que ja se conegueu. En aquest cas, per a que entendre el públic, els espectadors i jo mateix, no? I en què consisteix aquesta col·laboració? Fundem compra un terreny, no? I entenc jo que vos cedeix, no? Seria la custòdia de l'espai. Exactament, com naix aquesta relació i exactament com s'exerceix en la pràctica tindre la custòdia d'aquest terreny? Bé, Fundem és una fundació, la Fundació Enrique Montoliu, que porta moltíssims anys comprant, adquirint terrenys d'alt valor ecològic, però que es troben en una situació degradada al llarg de tota Espanya, amb l'objectiu únicament de que se renaturalitzi, de que el seu ecosistema aplegui a l'òptim, no? Uh-huh. Aleshores, el que fa és contactar o buscar agents socials o dinamitzadors del territori per a que, a través d'un format, d'un contracte de custòdia del territori, puguen desenvolupar cert tipus d'accions de conservació i sensibilització en aquests espais. Uh-huh. Interessant, molt interessant. En aquest cas, el terreny que han cedit a Interpreta Natura, com hem dit, són 12.757 metres, que per cert, teniu una parcel·la colindant, no? que és encara molt més gran, amb la qual també esteu fent un gran treball. Així és, nosaltres coneguerem a Fundem perquè, bueno, nosaltres coneixem a ells, no? De fet, primer, perquè ells tenen un llarg recorregut, aleshores descobrirem que havien adquirit una parcel·la en el paratge de la Casella. Uh-huh. I nosaltres, Interpreta Natura, som una entitat alcirenya. Ens fundarem en Alcira fa ara poc més de 8 anys i part de la nostra missió és obtindre guanys, obtindre beneficis per reinvertir en el territori, no? En diferents projectes, tant d'investigació com de conservació. Aleshores, contactarem amb ells, ens oferirem com a possibles custodis, els presentarem un projecte, no? a llarg termini i ens l'aprovarem. Aleshores, el que es fa és signar una espècie de contracte, com si fos un contracte d'alquiler, no? Però que és de custòdia del territori, en el que nosaltres ens comprometem a desenvolupar una sèrie d'accions que tots els anys haguem de comunicar, no? I ens deuen d'aprovar i que d'així mai podem obtindre ningú benefici. Aleshores, és com un contracte d'alquiler normal i corrents, només que no hi ha una contraprestació econòmica, clar, sinó que únicament hi ha un interès comú de protecció de la natura.
Evidentment, darrere de les entitats sense ànim de lucre, encomiables, des del meu punt de vista, hi ha gent que treballa, hi ha gent que fa un gran esforç. I aquests costos, per exemple, de material, de protecció, evident, d'informació, de divulgació, de tot el treball que esteu fent, com se cobreixen? Sí, nosaltres invertim aproximadament entre 4, 5, 6, 7.000 euros, depenent de l'any, en aquesta parcel·la, de manera directa, a través de jornals, a través de, per exemple, fer un gran dia de l'arbre, en el que venen 100, 150 persones, en el que tota aquesta preparació, l'esmorzar, tot això ho cobrim nosaltres dels beneficis que traguem de la nostra activitat, diguem, econòmica, no? Nosaltres realitzem horts escolars, tenim una editorial, desenvolupem projectes Erasmus, tot tipus de projectes de conservació, dels quals obtinguem uns guanys després de pagar tots els costos i tots els salaris, i aquests diners són els que nosaltres reinvertim en projectes que són pues, d'interès comú. Molt bé. I a més, clar, defenseu també la natura, no? Això és una cosa evident, però també la flora, no? Autòctona. No? En aquest cas estem parlant del pi blanc, no? Que seria el gran protagonista d'aquesta parcel·la. Sí, bé, nosaltres, la nostra missió principal és enamorar a les persones de l'objecte a protegir, no? Aleshores, com aconseguim que la gent estime la casella d'una manera natural, no? Perquè ja és una norma, o donant-los a conèixer. Una vegada tu coneixes l'espai, forma part de la teua experiència, tu pots estimar-lo de veres, no? Aleshores, nosaltres realitzem, per exemple, moltes teatralitzacions en la muntanya, o realitzem dies de l'arbre en què si tu vens aquest espai amb la teua família i passes un dia superagradable en la natura, doncs tu crees una connexió emocional amb aquests espais, no? I això és una de les nostres principals missions. En aquest cas, en aquesta parcel·la que li denominem el Forest Lab, perquè per a nosaltres és un laboratori forestal en el que posem en pràctica totes les tècniques que se suposa que cal fer per a que un ecosistema aplegui a l'òptim, no? I aleshores, mitjançant aquests projectes, diguem, pilot o pioners, vegem intentem traure conclusions de com afrontar els reptes de l'emergència climàtica. Un tema que tractem molt així al programa i hem donat malauradament males notícies són el tema dels incendis. Evidentment, no plou, una cosa evident, no? Les persones majors, quan parles amb elles, dient abans que plovia 15 dies al mes, no? De fet, molta gent que es dedicava al camp, agricultors, o gent llogada, moltes vegades no podien treballar i es quedaven com esperant a veure si amainava la pluja. Què fem avui en dia? Heu tingut que adaptar també amb recursos estratègics, el fet de que no ploga, és el fet de, clar, al cap i a la fi, el que s'intenta és evitar incendis. Així tindria molt que dir. Vaig intentar fer un breu resum. Bueno, per una banda, evidentment, nosaltres ens hem adaptat dins del nostre pla estratègic. Ara contemplem aquesta lluita, no?, contra els incendis i de fet, desenvolupem des de fa molts anys un programa de prevenció d'incendis amb voluntaris, sí. durant tots els mesos d'estiu, en col·laboració amb l'Ajuntament, i al qual vos convido a participar a totes aquelles persones que vulgueu. I a banda hem implementat un sistema pioner que es diu el Fire Leader, en el que convidem a que totes les persones que viuen en xalets, no?, en cases de camp, dins de la muntanya, s'unisquen a un grup de WhatsApp amb el personal de tots els ajuntaments de la Serra de Corbera per informar en temps real de qualsevol fum, qualsevol avís, no? I que aquest programa pioner ha sigut premiat tant per la Conselleria com per Caixa Popular. Aleshores, vull dir en això que nosaltres estem treballant molt. Referent al Forest Lab, allí el que experimentem, que també tinguem un premi de la Universitat Politècnica, són distints mètodes per a que, per exemple, les plantes que posem, no?, que plantem en les reforestacions, sí, arrelen millor, perquè malauradament, el 95% de les plantes que plantem el dia a l'arbre moren si no tenen un manteniment i un seguiment després. Penseu que nosaltres hem plantat ja més de 2.000 plantes al Forest Lab, estem tot l'estiu regant-les i així i tot tinguem una supervivència d'entre el 40 i el 50%, anant dos vegades al dia, o sigui, a la setmana durant l'estiu. Per tant, estem davant d'un repte del qual no coneguem les conseqüències i evidentment necessitem adaptar-ho nosaltres com a entitat social, en aquest cas ecologista, intentem avançar-nos un poc
els problemes que puguen vindre i conscienciar a la gent i sensibilitzar per a que tot el món arrim el muscle perquè ja no valen confiar en l'administració, no, no. Tinc un problema tan gros que o ens unim tots o no anem a poder solucionar res. Evidentment, no? I has parlat de sensibilització i ahir entren sobretot els menuts, no? Els menuts des de fa uns anys ja adquireixen nocions, coneixements, protecció de la natura i ho assimilen de forma natural, no? De forma orgànica. Els més majors no han tingut, per exemple, aquestes matèries que estudiar a classe, no? Recorde, i això no ho donava. Però, per exemple, els menuts tenen un avantatge, no? Que aquesta connexió a la natura ja la porten de casa. És un tema delicat també perquè sí que és de veres que és molt més senzill educar des de la infantesa, no? I és més senzill adquirir els hàbits des de que eres menut, però també és de veres que crec que estem assistint a una polarització en la que trobem a xiquets o xiquetes molt despertes i molt connectades a la natura, però també trobem totalment el contrari. Xiquets i xiquetes super desconnectats que només viuen dins del món virtual i que és exageradament complicat connectar-los a la natura. Aleshores, la cara i la creu. Sí, vaig a... En canvi, si em permets, de vegades solem deixar de costat, no, de banda la gent gran, no? És com aquella, bueno, ja no hi ha res a fer, no? Anem a pels menuts, però en canvi, la gent gran, de més de 70 anys, ells són qui tenen la clau de la sostenibilitat, perquè quan eren menuts tot era sostenible. I, de Clar. fet, ara el que estem intentant fer en polítiques i en accions és tornar al que ells ja sabien fer i feien de manera Sí, natural. sí, sí, Per sí, tant, sí. crec que els grans són la clau i que la gent intermitja també té molt a dir i també crec que hi ha gent que se sent un poc d'una altra generació, no? I un poc analògics. Crec que també hi ha un moviment ahí de sí, molt bé les tecnologies, però n'hi ha molta gent que es nega, no? Moltes coses. I veu que hi ha un desequilibri massa gran, no? I que ja que tot això és nou per a nosaltres, però necessitem trobar un equilibri i dominar la matèria. Sí, és molt curiós això que dius i molt interessant la reflexió sobre les diferents edats i com en percebixen, no? I com les tecnologies també modifiquen els hàbits. Un tema curiós, no? De totes maneres, jo, tu com a expert, te pregunte, no? Jo tinc la sensació que moltes vegades, tornant al tema dels incendis, que per a mi és la gran lacra, no? Que sofreixen els boscos i els paratges, el tema dels matolls, el tema de la neteja, el tema de la neteja dels matolls. O sigui, que, per exemple, vas pel Saler, que és un lloc preciós, no? Molt estimat pels valencians, i és que no pots ni entrar. O sigui, hi ha uns matolls, tots els pins estan enredats, donen la sensació de que està com abandonat. No sé si això és una cosa estudiada o si podria fer alguna cosa al respecte. Sí, el problema és que si nosaltres no gestionem el bosc, el gestionarà el foc. Aleshores, crec que la clau és recuperar la productivitat de la muntanya, no? D'alguna manera. Al final, ens movem sempre per interessos econòmics, el cost és molt alt. Abans, es gestionava, no? Aquesta massa forestal perquè era necessària per al foc, no? Per als forns, per al ramat, no? I necessitem recuperar aquesta productivitat per a que no tinga un cost gestionar la muntanya. Aleshores, per exemple, una de les solucions és tornar a revaloritzar la carn d'extensiu, per exemple, i que la gent valore ixe benefici secundari, no?, que està fent, per exemple, un ramat en extensiu. I després, pues, per suposat, innovar en la indústria del pèl·let o nosaltres ja tenim un projecte, per exemple, per a introduir pipinyoner, és a dir, canviar certes espècies que són menys piròfites. Aleshores, crec que la solució passa un poquet per tot, però anem un poc tard. I te pregunto pel Saler, perquè tinc una molta estima al Saler, que és una gran joia que tenim els valencians, al costat de l'Albufera, i clar, ahir, per exemple, és impossible entrar. O sigui, jo vull passejar pel Saler, és impossible, perquè està tot ple de matolls, enredaderes, és una cosa terrible. Moltes vegades els pins acaben pràcticament absorbits, no? I què es pot fer ahir? Es podria arreglar Realment, d'alguna bueno, manera? hem d'entendre una qüestió, i és que això és el bosc natural que ens tocaria, no?, en el Mediterrani, si no Sí. hi haguera acció humana, no? Exacte.
La qüestió és que eixe bosc se cremaria cada 200 anys de manera espontània, no? Per un raig, per alguna cosa, es netejaria tot l'ecosistema, donaria pas a la regeneració. El problema és que, com som nosaltres qui peguem foc a la muntanya, la reiteració dels incendis és el major problema, no? Pensem que el sòl té un banc de llavors, aleshores quan passa un incendi no és un gran problema perquè hi ha moltes llavors en terra que van a rebrotar ràpidament, però Sí. si torna a haver un altre incendi abans de que aquestes espècies siguin adultes i facin més llavor, és quan ve el problema, no? I quan passem a tindre boscos que van a tardar 100 anys en recuperar-se. 100 anys en recuperar-se, quina barbaritat. Ja no estem per a contar-ho, José. Bueno, i 100 anys amb les condicions climàtiques actuals, però no sabem el que va vindre. Sí. Tu que estàs ahí molt clavat en tots aquests aspectes que a mi em fascinen, no? I dóna gust escoltar-te. Parlem de la sequera, no? Estem parlant que no plou, no plou, no plou. Dóna la sensació, no?, quan viatges cap al sud, que com que eixe arc del desert, no?, va pujant, pujant, va pujant, va pujant. Quin és el teu pronòstic al respecte? Perquè vas a Almeria, evidentment, Almeria està com està i té certa bellesa, també. Vull dir, no puc negar la bellesa d'Almeria. Ja veus Alacant i no dóna la sensació de que va pujant cada vegada més i se va desertificant. No sé si el teu pronòstic seria que podria arribar, per exemple, a la zona d'ací d'Alzira o de València, al voltant, l'àrea metropolitana. El pronòstic és que el pronòstic s'està complint. Jo recordo que quan era xocotet fa 25 anys en l'escola ja en parlaven de la certificació i ho veien com molt lluny, no? Pues ja està plegant i no va a parar. Aleshores va anar agranant, no sabem fins a on, no? Però tinguem un gran problema actualment, estan morint, avui estan morint els pins i les carrasques a la muntanya perquè no plou, els romers estan morint. Aleshores és evident que si aquestes espècies moren, les que les van a substituir necessàriament van a ser espècies més amb menys necessitat hídrica, no? Com les d'Almeria. Per tant, és la pròpia vegetació la que va a succeir a les que van anar morint per aquests períodes de sequera i això no va canviar en un curt termini. Si no fem alguna cosa, no va canviar. O sigui, que tu penses, des del teu punt de vista, se mantindrà durant dècades? Sí, l'única qüestió és perquè el canvi climàtic és una qüestió un poc imprevisible. Aleshores, encara que tot apunta que va anar cap a un calentament, també podria haver un col·lapse climàtic i ser totalment al contrari, vindre una espècie de glaciació, de miniglaciació. Aleshores, juguem en arenes, no? Com Sí. movedisses, com se diria. Però està clar que si continuem ara el que tot apunta, això va anar a pitjor, evidentment, i davant la pregunta de si anem a morir, no? Que de vegades diuen, bueno, anem a morir, jo crec que no, que l'ésser humà és Sí. com dic, és un bitxo que sobreviu, no? I tard o prompte, quan estiguem contra la paret, ho superarem, no? Ens unirem per a superar-ho, però la qüestió és, què anem a perdre pel camí? Quan ens unim, què haurem perdut? Tots els tresors i riqueses que tenim, que ara no les valorem, les anem a perdre pel camí i les nostres generacions futures es tiraran les mans al cap perquè no podran creure com el que teníem i com ho perdrem. Totalment d'acord. Jo faig una referència, ja per finalitzar. Vaig estar a Villena i vaig estar veient allí tot el voltant. No hi ha ni un arbre, o sigui, la zona de Villena, la zona, no hi ha un arbre. I vaig preguntar, des del castell de Villena, que és preciós, per cert, què havia passat ahir, i em comentaren, quan Felip II va fer l'Armada Invencible, val? Que són 500 vaixells que anaren carant la terra i s'afonaren per el temporal, la famosa Armada Invencible, tots aquests arbres que ja estaven ahir van desaparèixer precisament per a fer aquests vaixells que Els finalment se vaixells. van enfonsar. Vull dir que la mà de l'home finalment és determinant. Sempre està darrere. I si vols, si te pares tornant un poquet al tema de l'empresa, no? Sí. D'aquest projecte, perquè crec que és molt important aquests tipus d'accions, no? Crec, com vos deia abans, que necessitem que tot el món s'unisca. Crec que les empreses, especialment les grans empreses, tenen un paper fonamental i tenen una gran responsabilitat que complir amb la protecció del seu entorn, no? Perquè al final
una empresa es nodreix tant del capital humà que té en un entorn, de la cultura, de les matèries primes, Correcte. i té una gran responsabilitat de tornar part d'aquest benefici ecosistèmic que tenen, no? I De aleshores fet, és... perdona, Dime. de fet, ara que vas introduir el tema, crec que Grefusa, l'empresa Grefusa, col·labora amb vosaltres. No? Ara que Així és. Just en aquest nou projecte, en aquesta nova parcel·la que ha adquirit Fundem, és just perquè nosaltres presentarem un projecte a Grefusa per a crear el bosc de Grefusa, no? Perquè Grefusa invertisca diners tots els anys per a millorar aquest ecosistema, no? I Molt bé. convertir-lo en un òptim i que siga un referent en gestió forestal. I aleshores crec que entitats, empreses com aquestes, a més empreses locals, que realment creuen en aquesta política, que per a mi no és un greenwashing, perquè tenen la filosofia, perquè el seu director de sostenibilitat, que és Bernardo Gregori, creu en aquestes coses, les viu, li encanta, i de veres és ell qui ha defensat aquest projecte, no? I qui ha aconseguit que això pugui anar endavant. Enhorabona, que ja és que hi ha moltes més empreses com Grefusa que se sumen a la defensa de la natura. José, per exemple, persones que puguen participar, col·laborar en projectes de forma voluntària, com poden contactar amb vosaltres? A través de xarxes socials o en ficant d'Interpreta Natura en qualsevol buscador, i trobaran també la nostra web, on estan tots els telèfons. Nosaltres tenim un programa que és Finestra Oberta, en el que atenem gratuïtament i assessorem a qualsevol persona que tingui una inquietud, que vulgui desenvolupar una acció, un projecte o el que siga necessari. Moltes gràcies, José Alemany, director d'Interpreta Natura. Que vagi molt A bé aquest vosaltres. projecte, aquesta nova adquisició d'aquest terreny. Ja ens enviareu imatges que estem segurs que faran la delícia dels espectadors. Allí vos esperem per ensenyar el vos seu. Gràcies, fins prontet. Moltes gràcies. Adéu.